Em sap molt de greu si l'he molestat. M'encantaria poder contemplar aquesta prestigiosa cambra de bany. Gràcies. A dintre hi trobarà una gran banyera i totes les comoditats que vostè sempre... Disculpi, Perdó. Varen tenir un problema la setmana passada amb el pany d'aquesta porta. Maleïda Bruta stronza di merda d'una porta t'inculla a tua madre! Gràcies a Déu que m'ha obert la porta! Gràcies! Vaig alerta l'explosiu. Quin explosiu? Quin explosiu? El que dus davall el braç. Strindberg, ets realment un retardat mental. No has vist mai un rellotge de ximenea? Porco Dio! Escolti, sembra com que un ximpanzé. Igual he exagerat una mica. El que volia dir és que... Sí, el que volies és que sóc un animal. De vegades no sé per què em gasta els doblers de la meva dona en sessions de conducta positiva i autocontrol. Si en un minut un imbècil com tu aconsegueix tirar per terra anys i anys de progrés psicoterapèutic! Hòstia, és que no he menjat res. No deu tenir un bocí de pa, unes galetes amb un cuní. Escolti, l'habitació 289 m'ha fet la comanda primer que... Li he dit que esperi un moment! Senyor Walter, crec que el senyor Blanco no està dormint. Perfecte. Així no s'haurà de preocupar pel seu confort. Està fred i rígid. Sempre ha tingut un caràcter difícil, sí. Ei, no sabia que t'agradava l'esport. Imbècil, això és per la calefacció dels trens. Ai. Aixeca la mà dreta i repeteix amb mi. La dreta! És un espectacle prodigiós. Walter! Què faig?
escollir. A mi m'agrada molt aquest que és de parts naturals, però és caríssim comparat amb aquest altre que és de proliture. Strindberg, et delec la responsabilitat de rebre la reina. Jo me'n vaig. Jo em vaig. Proliture. A Ulan Bator. Dinamarca, Dinamarca, un nou dia de glòria arriba. Desperteu, homes. Aquest és el regal pel meu fill. Les coses xineses s'han tornat a posar molt de moda. Espero que funcioni millor que la pinta capoladora o la finestra guillotina del mes passat. Ja veurà, aquest joc és la bomba. Pilotes explosives. Bona idea. Encara que serà difícil fer jugar al meu fill. Darrerament se passa tot el dia escrivint poemes d'una tristesa malatissa. No es preocupi per dar el cap amb el ping-pong. Ping, bum. Sí, jo sóc reina, però a quin preu? Senyora il·lustríssima! Si fa el favor d'aixecar-se! Fill meu! No, són Strindberg, del carrer Jacobi Sambisme! Fill meu! D'acord, mamà, d'acord. Però si fa el favor d'aixecar-se m'aniria molt bé. Començo a tenir un seriós problema respiratori. Tenia raó el senyor Blanche. Aquí fa olor de podrir.